Déu us guard, bona gent. Ja sabeu que jo soc molt de la broma, no? Doncs avui us porto un xiste. Això ve a ser una dona que tenia un gos, i el gos seria Mis Tetas. Dius, vaya nom de gos, no? Això no és un nom de gos, quina roncada, no? Mis Tetas no és nom de gos, és nom de gossa. Total, que un dia la dona, Josefina seria la dona, va sortir de casa amb el seu gos a passejar. No anava a passejar, anava a comprar pa. I la panaderia li diu, no, que aquí no poden entrar gossos perquè pels pèls. Que la Josefina va deixar el gosset fora, no? I diu a la dependenta, li diu, que ja teniu el pa? Diu, no, espera, no li va dir això. Ja ha sortit el pa? Diu, sí, ja ha sortit el pa. La Josefina diu, pues quan torni aviseu-me, que vull una vaga. No, 2 barres volia. La Josefina quan va sortir, no el va trobar el gos. I va començar per allí a cridar, Mis Tetas, on estàs? I no trobava el gos. Pues veigues, se va trobar a un policia. Era un guàrdia civil, perquè jo parlo ja de fa... Perdone, señor agente. Diu, ¿ha visto usted a mi perro? Diu, no, pero me gustaría verlo. Espera, que no l'he contat bé. Diu, el policia li va dir a la dona, que ha perdido... La dona li va dir al policia, perdone, ¿ha visto usted a mi perro? Que se llama Mis Tetas. Total, que el policía li va dir, no l'he visto, pregunte más arriba. Pregunté más arriba, que además lo han visto. Que tengo un compañero que lo ve todo. ¡Qué pillo! Ay, mare de Déu, ay, que m'agafarà un agua. Per detrás del policia van passar dos. Van passar dos amb la moto i va caure. I van passar dos i va caure. I va caure un que hi havia per allà enmig que s'ho mirava. I s'ho mirava i pobre va caure. Però no anava així. No anaven dos en una moto. Anaven 2 soldats. I va caure. I va caure lo del mig. Però jo no l'entenc, perquè si anaven soldats no podia caure, no! Ai, mareta meua, ai, quina sufocació! No li conta millor, Potser jo m'he colat en algun puesto. Ai, au, adiós. No me gustaría verlo, digo. Ay, qué cosa.